L'aula de cant de l'Escola Municipal de Música de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant prepara per al proper cap de setmana del 27 i 28 d'agost a 8:15 del vespre el concert Líric a la Fresca. 4 sopranos, un mezzosoprano, 2 tenors i un pianista seran els encarregats d'omplir els jardins de Cala Torre de Vandellòs amb un repertori que consistirà en una selecció d'àries i duos d'òpera, opereta i musicals. El preu de les entrades és de 5 euros i la recaptació anirà a benefici de la Lliga contra el Càncer de Vandellòs. Es poden adquirir a l'Òptica Hospitalet i a la Farmàcia de Vandellòs. L'aula de cant de l'Escola Municipal de Música la integren les sopranos Carmen Traver, Laia Gil, Elena Sabater i Susana Sarrà, la mezzo Judit Garrido i els tenors Andreu Sabater i Toni Galindo, acompanyats del pianista Ivan Uesle.